però està molt bé que s'hagi dit que s'ha de fer ensenyament competencial, però és dir, si alguns ho feien i altres no, sapigueu que tots ho hem de fer, necessitem fer-ho, però no agafar-ho com una obligació, sinó com una orientació. Sí, ho hem de fer competencial, sens dubte, però no està en contra de que memoritzessin alguns textos, alguns poemes, que en l'exercici pràctic, quan una cosa es fa sovint, sense que te n'adonis, queda memoritzada. De fet, ara ja no es memoritzava gaire. Per tant, en tot cas, no és només saber, no és només preguntes de què és això, què és allò, sinó saber resoldre. Cantar, molt repertori hi haurà, 3, 4, 5 anys, no s'hagi de fer anglès, molt repertori. Llengua català comuna, el castellà forma part, també hi haurà algun conte en castellà, però assegurarem el català per tothom, per tant, hem d'assegurar que tingui un temps important per la majoria, i també cantarem en anglès, en italià. Tota la classe igual, però resulta que uns nens els costa molt. Uns altres van, per preocupació dels pares comprensible, van a unes acadèmies a estudiar anglès, a l'estiu potser també han anat a un país on hagin pogut practicar l'anglès, i llavors que els tenim junts a la classe. Vam trigar molt a resoldre, vol dir que no vam saber-ho encaminar, però ja està passat. Déu-n'hi-do com va anar de bé. Bé, va ser complicat, però ara jo penso que ja hauríem de tirar endavant, és a dir, no... En fi, va quedar viure-ho com a dir, ho hem superat, i per tant ensenyar als nanos que la vida està pendent sempre de dificultats que podem tenir. Com a pedagog haig de dir que no em preocupa en absolut, perquè tenim una explicació, és a dir, hi ha una causa externa que no depenia de les escoles, que no depenia del procés dels nanos. En fi, a l'hora d'avaluar-ho hem de tenir-ho present, donar-hi marge de temps. És que, esclar, des d'un punt de vista pedagògic, els resultats són una dada.